Això també passa, però dintre la lògica seria la que ells han plantejat. Per tant, primer, l'Ignasi Aldomà. L'Ignasi Aldomà és professor agregat del Departament de Geografia i Sociologia a la Universitat de Lleida. És un dels màxims coneixedors del món rural a Catalunya i té dos contribucions molt importants en tot aquest tema món rural i ruralitat. I a més és una persona que ha produït molt tant a nivell teòric i de coneixement com a nivell també pràctic, ja que té molts treballs de planejament i durant un bon temps havia treballat a la Generalitat, el que ara avui és Territori i Sostenibilitat, i llavors es devia dir Política Territorial i Obres Públiques, algun nom d'aquests, perquè ha anat variant amb el temps. I, per altra banda, té també molts treballs en col·laboració amb en Ramon Morell, que és la ponència que seguirà. Ignasi, quan vulguis, pots començar. Gràcies, Jordi. Encantat d'estar aquí a la trobada de la Societat Catalana de Geografia. El que faré, i em sembla que el que farem també amb el company Ramon Morell, és presentar una mica els resultats d'un parell d'estudis que hem fet, que vam fer, perquè ja fa un temps que els vam acabar, un parell d'encàrrecs de la Diputació de Lleida a propòsit del tema d'avui, a propòsit, sobretot sortits a propòsit de l'Arsal, que és la llei que sortia a la primera ponència, que anirà sortint, que és la que d'alguna manera ha pretès transformar el marc de prestació de serveis dels ajuntaments petits. No sé si el que explicaré té a veure exactament amb el títol de la ponència, però va per aquí. Els dos estudis que vam fer, primer vam fer un primer estudi quan se parlava ja, sortien els primers rumors de l'Arsal, en els quals, els primers rumors ja van ser de la supressió dels ajuntaments de menys de 20.000 habitants, en què va tot això d'aquí es va anar perfilant. A la demarcació de Lleida van aixecar els pèls, van posar els pèls de punta ràpidament perquè a la província l'única població que té més de 20.000 habitants és la capital. Tota la resta, diguéssim, quedaven automàticament al llim i s'obria allà una situació realment una mica difícil de descriure. Hi ha una kafkiana, no sé com dir-li. Bé, finalment, primer vam fer el primer estudi, els municipis actuals com a base de l'administració local, funcions municipals i finançament a les comarques de Lleida, que era una mica un estat de la qüestió de la prestació dels serveis i de les finances a nivell municipal. Aquí la idea era d'alguna manera plantejar que els ajuntaments petits estaven desenvolupant unes funcions, els ajuntaments que no eren la capital, diguéssim, estaven fent fenyes, i les fenyes que estaven fent eren interessants, i no solament això, sinó que el pretès endeutament municipal, que era el que servia per fer aquestes propostes, no existia. El que estava era molt diferent del que l'administració suposava o argumentava que era. Després va sortir automàticament l'Arsal. L'Arsal no suprimia aquests ajuntaments, però sí que establia unes restriccions importants i obria de fer la porta al traspàs dels serveis, com a mínim gestió de serveis mínims i moltes restriccions als altres serveis, dels ajuntaments petits cap a la Diputació si no es demostrarà una prestació eficient dels serveis. Aleshores, el segon estudi, els municipis de la demarcació de Lleida davant de la llei 27/2003 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, era un estudi d'aquests serveis mínims i dels costos, ja exactament dels costos en els quals entrava la llei, i demanava als ajuntaments també que comenci que calculessin aquests costos dels serveis mínims per veure exactament si la prestació era eficient o no era.
Nosaltres ens vam avançar amb aquest estudi dels costos de servei mínims quan els ajuntaments encara no tenien regularitzat el nou esquema pressupostari. Ens vam avançar a través d'enquestes i a través d'una mostra a veure com estava la prestació d'aquests serveis mínims amb una mostra dels ajuntaments de la demarcació de Lleida. Sembla que van ser 23, 24 ajuntaments, 27, tens per bona memòria, 27 ajuntaments que vam anar a veure i entrevistar i a demanar exactament els pressupostos, i amb alguns doncs, els hi vam ajudar a calcular els costos dels serveis mínims per arribar a les conclusions del nostre estudi. El professor Robot Morell explicarà més detalladament tot el tema de costos, endeutaments, tota aquesta part. Jo explicaré una mica la part de dotació de serveis, de com està la dotació de serveis, una presentació més aviat general de l'estat de la qüestió al qual vam arribar. Bé, aquesta és la província de Lleida, diríem, la demarcació de Lleida. Segons el nivell, el grau de població de cada municipi, diríem que bueno, és una demarcació absolutament rural, fins i tot l'alcalde de Lleida, amb algunes d'aquestes trobades que fem de temes rurals, doncs ells, fins i tot sense que ningú li hagi dit, doncs diu que ell és una capital rural. Bueno, ara fan un congrés sobre metròpolis rurals, a França, la gent està al·lucinant bastant, però bueno, diguéssim, la ruralitat es pot estirar, es pot arronsar. El cas és que en aquesta demarcació de Lleida tenim les tres quartes parts, tres quarts dels 231 municipis no arriben a 1.000 habitants, és a dir, la major part dels ajuntaments de Lleida no arriben, la gran majoria, no arriben als 1.000 habitants, que sumen un 15% de la població total de la demarcació i que representen les dues terceres parts del territori. Bueno, tret de Lleida i llavors les capitaletes, la major part dels municipis amb aquest color groc i no tan groc, doncs són municipis petits que no arriben als 1.000 habitants. Alguns d'ells no arriben a 500, una gran quantitat. Aquesta és la situació. El primer és d'absoluta lògica, això ho sabem tots, però bueno, diríem que el nivell de prestació dels serveis és proporcional a la magnitud demogràfica dels municipis. Això fins i tot ho van quantificar i van fer aquest mapa que és el coeficient Davis, que és una síntesi de la prestació de serveis a nivell municipal, en el qual doncs es veu clarament amb el color més fosc. Lleida, l'Ajuntament de Lleida, diríem, el municipi de Lleida no va intervenir a l'estudi perquè eren els municipis de menys de 20.000 habitants. Doncs clarament els més foscos, Balaguer, Targa, Cervera, Mollerussa, Tremp, La Seu, són els municipis que tenen una major oferta de serveis, una major dotació de serveis, i bueno, de fet aquests municipis estan donant serveis al conjunt del territori. Vam anar fins i tot més enllà i veure les diferències que hi havia entre la dotació d'Evis i la població per veure si realment el nivell de dotació que s'hi tenia que veure exactament la magnitud demogràfica, i algunes conclusions singulars però ja són molt particulars. Hi ha municipis que, bueno, Sort, Viella, potser que ens podíem preguntar el nivell de capitalitat que exerceixen, potser no és tan fort, però d'altres tenen un nivell de prestacions interessant. Bueno, aquesta és la primera observació. Dins d'aquesta observació, doncs ja passant una mica als municipis més petits, tenim que una mica d'aquí on esteu no llegireu res, jo tampoc, però bueno, aquest era un diagrama resum. Una mica no entrarem a analitzar cada equipament perquè evidentment això no acabaríem mai. Simplement això és per fer-nos veure de que aquesta gràfica, una mica que ens presenta, diguéssim, com una mediana entre
l'Ajuntament més petit que disposa del servei i l'Ajuntament més gran que no en disposa, aquest seria el tall, veuríeu que en realitat el que tenim aquí són més aviat serveis, no són allò a nivell d'urbanització, accessos, aigua, diguéssim, el que és més infraestructura física, i tindríem més observacions de tipus equipament, oficina de correus, biblioteca, parc de bombers, parc urbà, fires, elements d'aquest tipus. També n'hi ha alguns com abocadors, neteja de carrers. Bueno, el nivell dotacional en PSC important als ajuntaments entre 1.000 i 1.500 habitants, que és on apareix un gruix ja de serveis important. Per davall dels 1.000 habitants, doncs alguns ajuntaments en tenen, d'altres no en tenen, sobretot són uns serveis ja, diguéssim, molt específics i molt concrets. Piscina a l'aire lliure, pista poliesportiva, bueno, disponibilitat de web turística o informativa, ensenyament primari, infantil, alguna instal·lació esportiva, cobertura de mòbil, és a dir, hi ha uns mínims. Bueno, vam poder fer una escala exacta una mica del nivell de prestació de serveis segons la magnitud del municipi. En tot cas, en aquests serveis també vam analitzar no solament diríem serveis equipament, sinó serveis dotació d'infraestructures. En tot cas, el nivell de dotació d'infraestructura, d'urbanització, diríem, dels municipis en general, fins i tot dels més petits, era molt satisfactori a nivell de tota la demarcació, diguéssim, accessos amb camí asfaltat, nivell d'urbanització de carrers, enllumenat, pavimentació, aigua, clavegram, tot això d'aquí està pràcticament, hi ha molt poques excepcions per tot el territori. Hi ha municipis petits o algunes masies que tenen aquestes mancances, diríem, dels serveis en definitiva mínims, que són els que després veurem. Dins el conjunt de paquet de serveis, les mancances estan molt, diríem, localitzades. Aquest és també la llista, tota la llista que vam analitzar de les competències pròpies segons la llei que disposen els ajuntaments i que d'alguna manera caldria veure que els ajuntaments, diguéssim, aquestes competències pròpies les són capaços d'exercir-les i de desenvolupar-les. Aquí no entrarem al tema també que bueno, l'Arsal introdueix també amb la seva llista pròpia de competències pròpies i la discussió jurídica a l'entorn que passa amb tot amb aquests conflictes. Amb aquest quadre de lluny, simplement el que podeu veure una mica és que amb aquest color groc situat sobre cada competència són les competències que són exercides amb el suport d'altres institucions, generalment el Consell Comarcal, però també hi ha mancomunitats, hi ha consorcis, és a dir, la major part de competències, d'aquestes competències pròpies, sovint són exercides amb associació, amb diferents tipus d'associació amb d'altres ajuntaments. Això és una casuística bastant general a tota demarcació i llavors podríem entrar a analitzar cada cas concret. Dinamització econòmica, gestió de residus, captació i depuració d'aigües, actuacions ambientals diverses, serveis socials, habitatge social, equipaments esportius, culturals, sanitaris, educatius, s'han d'anar a buscar els ajuntaments més grans o els consells comarcals. Aquesta seria una mica l'observació i la conclusió. Analitzant-ho més en detall, i potser Ramon Morell ens en parlarà d'alguna manera, l'observació després era que precisament diríem una mica el conflicte quasi està entre consells comarcals i els ajuntaments grans a l'hora de prestar aquestes competències pròpies o algunes d'aquestes competències pròpies quan ja representen un cert nivell de benestar. El problema principal en l'endeutament de la demarcació està bé situat als ajuntaments, aquests més grans, Mollerussa, Targa, aquests ajuntaments són els que estan en un nivell d'endeutament més gran
i podríem relacionar directament amb la execució de determinats equipaments que són ja, diguéssim, d'una certa categoria de benestar. En definitiva, presten serveis a tot el territori, però el paguen molt directament ells mateixos. No? El problema està bé, més aviat està bé situat aquí. Bueno, diríem que una mica amb aquests serveis més nous també constatàvem de l'estat de benestar una mica les piscines cobertes, els grans equipaments culturals, teatres, és a dir, anem sumant elements en aquests, que és quan, diríem, apareixen també indefinicions competencials i és quan els temes de finançament, diríem, presenten, al nostre entendre, més interrogants i més dificultats de com resolem aquest tema. Vam analitzar l'estudi va partir bastant de l'enquesta d'infraestructures i equipaments locals, que té bastantes deficiències, però, diríem, és la que ens analitza tot el ventall de serveis amb les seues múltiples casuístiques. Vam fer per això una enquesta a cada consell comarcal exactament, en detall, per veure com estava la prestació de les seves competències i com estava també la prestació d'algunes competències en relació als municipis, i al mateix temps també van fer també una entrevista específica, el primer treball, amb els secretaris d'ajuntaments, molts d'ells que estan en aquests mateixos consells comarcals, els dels pobles més petits, diguéssim, que fan una labor de suport des del consell comarcal. Aleshores, a partir d'aquí ens van fer una visió global del conjunt del territori. Aquest quadre, si el poguéssim analitzar en detall, veuríem com hi ha alguns aspectes en la qual doncs els consells comarcals no solament són serveis a vegades més específics, a vegades alguna delegació de la Generalitat també per serveis una mica més qualificats, control i gestió de residus ramaders, per exemple, anàlisi i gestió d'impactes i contaminació agrària, però després hi ha temes com gestió d'estació depuradora, per exemple, en les quals ja passem a tocar fins i tot serveis, diríem, mínims, els serveis mínims obligats als ajuntaments. Aquí hi ha una gran diversitat, vam constatar, i algunes coses que repeteixen, però, diguéssim, els consells comarcals s'han adaptat bastant, diríem, a aquesta dimensió mancomunada, una mica en funció de cada comarca. El nivell d'exercici de serveis depèn bastant de les necessitats dels seus propis ajuntaments. Aleshores, l'àmbit de cobertura és un àmbit de cobertura bastant divers. Bueno, diríem que en general la comarca, sobretot a les àrees de Lleida i sobretot al Pirineu, encara més, facilita una prestació de serveis que l'escala municipal difícilment pot assumir. I n'hi ha molts que són de calaix. El tema de residus, aquest, a vegades no és la comarca, a vegades és mancomunitat, però a vegades temes com la neteja de la neu, que és fonamental a l'hivern, doncs, bueno, diríem que la comarca representa un paper essencial i que els municipis petits, que no arriben a vegades ni a 100 habitants, doncs no tenen cap capacitat d'assumir. Passem ja als serveis mínims. A l'esquerra aquest és el quadre, tampoc, que no cal que llegiu, diríem que és una mica el que la llei ens diu sobre quins serveis mínims han de prestar tots els municipis, quins han de prestar els de més de 5.000 habitants, els de més de 20.000, en fi, totes les disposicions legals en la matèria. Aquí també he assenyalat amb color groc una mica aquells serveis mínims que es presten de manera mancomunada o a través de la comarca, recollida de residus, neteja viària, accés als nuclis de població, control d'aliments i begudes, per exemple, són els serveis mínims que competeixen a tots els municipis. Després, als de més de 5.000 habitants, tenim aquí el tractament de residus, que són serveis també, diríem, que al final cobreixen tot el territori. La conclusió era que, d'alguna manera, la major part del territori té accés, que podríem dir tot el territori, pràcticament. Aquí hi ha alguna excepcioneta, perquè és de riure, és la neteja viària, a vegades, però els ajuntaments que no fan neteja, alguns, són tan petits que no. A vegades surten els veïns a escombrar el carrer, però, en fi,
La major part del territori, per no dir tot el territori, té accés també, té accés als serveis mínims i, a més, la major part té accés als serveis mínims d'obligat compliment fins i tot pels ajuntaments més grans. Serveis mínims que s'estableixen pels ajuntaments de més de 5.000 habitants, parc públic, biblioteca pública, mercat, bueno, hi ha alguns que... I és el mercat, doncs, arriba amb la furgoneta el que ven verdura i munta la parada al poble més allunyat que pugui haver el país. Vull dir que això d'alguna manera està organitzat de manera automàtica, tractament de residus, en fi, tota una sèrie de serveis també que arriben d'una manera o d'una altra als municipis més petits. En conjunt, els dèficits en aquests serveis mínims són molt puntuals i la qualitat també dels serveis mínims no representa contrastos notoris entre grans i petits. D'alguna manera vam veure, bueno, abans entre els costos, veiem si realment no els hi costa res perquè tenen un servei absolutament lamentable. Diríem, no, bueno, constatem doncs, que els serveis, en definitiva, no són lamentables, sinó que els serveis, en principi, són serveis que es donen d'una manera bastant correcta. Aquí hi ha diferents gràfiques. Vam analitzar en detall cada un d'aquests serveis mínims que passava. Per exemple, el tant per cent d'habitatges, aquest primer, sense accés pavimentat, sobre els habitatges totals, segons la magnitud del municipi, doncs, bé, aquests els de menys de 50 habitants, de menys de 150, eren el que, bueno, presentaven alguns habitatges sense aquest accés pavimentat, però era una proporció realment ridícula, que tal com ha quedat reproduït aquí, per exemple, que era un 4% d'habitatges, que era una cosa bastant ridícula, a vegades en situacions també molt particulars. I a vegades són habitatges que inclús no són habitatges, molts d'ells no són habitatges permanents, vull dir que eren, bé, situacions d'accessibilitat, que ara pot ser el tema una mica més crític i més difícil solució d'aquests serveis mínims. Després aquí hi havia aspectes sobre qualitat, per exemple, l'enllumenat públic, en la qual amb aquest color blau bona qualitat doncs no hi havia diferències substancials segons la magnitud demogràfica del municipi, dels més de 5.000 als de menys de 250, doncs, bueno, tampoc no hi havia diferències molt marcades. I el mateix podríem dir en aquest cas control de les plantes potabilitzadores, doncs, bueno, tampoc, diguéssim, de manera general, amb moltes variables d'anàlisi de qualitat, la diferència entre ajuntaments més grans i més petits tampoc era una diferència, diríem, molt marcada. Diria el que constatava, només uns pocs habitants residents a masies o nuclis de població molt petits i aïllats manquen d'alguns dels serveis o infraestructures que es consideren més bàsics. És molt puntual, realment caldria plantejar realment si qualsevol persona, qualsevol masia habitada, doncs ha de tenir, diríem, aigua potable. La solució del sanejament, doncs és una solució puntual, per tant no està connectat a la xarxa ni cal que ja estigui, diríem, però com a mínim, bueno, plantejar-nos si ha de tenir un accés pavimentat o no, aquest pot ser, aquesta és una de les variables que couen més dins dels serveis mínims, però bueno, hi ha situacions, realment les situacions de mancança, de dèficit, són molt puntuals i localitzades. Diríem que en principi els ajuntaments més petits tenen potser una mica més dificultats per accedir a determinada qualitat de servei, però les realitats que hi ha darrere d'aquests dèficits realment són molt... El perquè d'aquests dèficits són molt diversos i responen a fets realment circumstàncies molt aleatòries. En definitiva, el que s'observa, això ja és el segon estudi, el que s'observa també a l'hora d'averiguar què passa amb aquests serveis mínims, és que els ajuntaments petits desenvolupen estratègies molt particulars i adaptades a la seva situació per solucionar aquests serveis mínims. I que intervenir en aquests serveis, bueno, com planteja l'Arsal des de la Diputació, això era
plantejar una quimera pràcticament, i que interferir des de fora a la prestació d'aquests serveis és realment bastant complicat. Alguns d'ells, bueno, com ara les escombraries o l'abastament d'aigua, doncs hi ha una, o l'accés als nuclis d'aquests, diguéssim, 7 serveis mínims que estableix l'Arsal, els cementiris que hi ha a part, i els cementiris ja la llei va considerar que cadascú s'espavilés amb els seus morts, que aquí no havia d'intervenir la Diputació, això ja hauria sigut ja la conya. Diríem, bueno, d'aquests 7 serveis n'hi ha 3 en els quals hi ha una intervenció important de, en fi, de prestació mancomunada, diríem, d'aquests serveis, escombraries, abastament d'aigua o accés a nuclis. Accés a nuclis, aquí intervé el tema de neteja de neu, com a despesa important. En el tema d'accés a nuclis, potser és quan l'explicació de que realment a què ens referim a l'accés a nuclis quan la llei estableix aquest servei mínim, aquí és on teníem una discussió bastant gran i dir, bueno, i aquí què hi posem? Aquí, què és? Que cada nucli ha de tenir a la seva carretera asfaltada, o en fi, les masies com queden en aquest sentit, o els ajuntaments de la plana que són majoritaris en els quals només hi ha un nucli, aquests ajuntaments que hi comptem, que només una carretera o han de tenir diferents camins, aquí es provoca, aquí hi ha un caos realment important a l'hora de definir què vol dir que el servei mínim és garantir l'accés al nucli de població. Però bueno, diem, molts d'aquests accessos, com a mínim un tema essencial com per exemple doncs mantenir un accés en estat correcte, l'arranjament dels camins, diríem, aquí doncs hi ha una aportació mancomunada important. Després, aquí baix és on el segon gràfic una mica és per, en relació a aquesta situació tan particular, aquesta situació tan particular que diem dels ajuntaments petits, és que realment si fugim dels serveis aquestos d'escombraries que estan més regularitzats, clavegram, abastament, bueno, aquí comencem a trobar aspectes que una mica cadascú s'ho arregla a la seva manera, i aquest és una mica l'estratègia que cada ajuntament petit. Aquí surt el tant per cent de municipis amb cost zero. Des del 100%, diríem del 0 fins al 100%, els que alhora analitzar els costos presentaven un cost zero, que era per casuístiques de lo més divers. N'hi ha un que surt amb cost zero d'enllumenat públic, i dius, hòstia, i aquest que no veus, dic, i què collons, com s'ho feia aquest per tenir un cost zero d'enllumenat públic? Que no, que vol dir que no tenia cap bombeta, ni tenia cap... Pues no, però tenia alguna bombeta, però bueno, com que tenia, havia sigut al Pirineu i a casuístiques de lo més estrany, pues tenia un acord amb la companyia elèctrica que abans havia sigut tal, l'electricitat li sortia gratis, en fi. Hi ha casuístiques de tot tipus, i quan entrem hi ha algunes que són realment, necessitarien un detectiu allò per averiguar aquesta casuística que està passant, perquè els ajuntaments tenen fons d'ingressos també bastant diversos, dels boscos, dels comunals, hidroelèctriques, en fi. Diríem que en conjunt, perdó, sí, en conjunt els dèficits tenen molt a veure amb condicions físiques i limitacions locals pròpies de cada municipi. Aquest és, per exemple, un mapa que ens situa l'accés sense pavimentar tant de percent d'habitatges afectats. La problemàtica, per exemple, es situa en aquestes àrees d'aquí dalt, però són problemàtiques a l'Alt Urgell i el Pallars Sobirà, però són condicions realment molt específiques de cada municipi. Els municipis de muntanya tenen una gran quantitat de nuclis i són els que tenen realment més problemes per donar servei a tots aquests nuclis. A part de ser petits, tenen aquesta és una problemàtica molt específica. La conclusió era el final, d'alguna manera la conclusió de tot plegat és que els serveis municipals, tractar, intervenir, dir alguna cosa sobre els serveis municipals té molt poc sentit si no situem aquesta problemàtica en el context
del desenvolupament local i del desenvolupament rural. I efectivament, si per una banda ve el Ministeri i diu, bueno, municipis petits al carrer perquè són eficients econòmicament, i per una altra banda la Unió Europea, un dels principals problemes i justificació de la política europea és el desenvolupament rural, és el manteniment de la població a les àrees rurals, això d'aquí es dona, no té sentit, és una contradicció radical de les polítiques públiques. Què volem amb els serveis? Pues volem assegurar un nivell satisfactori de benestar i rendes. Aquest nivell de benestar i rendes a les àrees rurals com s'aconsegueix? Bàsicament, claríssim, el nivell d'equipaments, que els centres urbans estiguin ben equipats, amb el tema equipament social, cultural, sanitari i tal, tal, els centres han d'estar ben equipats. I el segon aspecte és que els nuclis, els ajuntaments petits, han de tenir les dotacions mínimes, aquestes que diem, ben que funcionin. I això, déu-n'hi-do, lo bé que funciona, lo bé que està actualment. Bàsicament, l'important és l'accessibilitat a les àrees rurals, als municipis petits, aïllats, un tema bàsic és l'accessibilitat. Rodada o sense roda, telecomunicacions. Aquest és el tema, diríem, central, desenvolupament rural. I dins del desenvolupament rural, diria, una mica de conclusió, que l'administració local juga una funció importantíssima. L'administració local és bàsica, els ajuntaments petits són fonamentals per mantenir un teixit econòmic i social viu. Entre altres coses, perquè hi ha gent ocupada i a feina directa amb aquestes administracions locals, i entre altres coses perquè l'administració local vetlla pel manteniment dels serveis i també intervé en la dinamització local de manera directa. Tant l'econòmica com la cultural, és a dir, l'administració local és fonamental, diríem, per mantenir vives aquestes àrees. I ja, una mica, per no estendre'm més, diria que el tema aquest entrarà més ara el professor Ramon Morell, és dir, l'Arsal, diguéssim, fixa l'atenció de la mateixa manera que es volien, bueno, que es van carregar els bancs petits, diguéssim, tot el petit molesta amb aquesta cultura neoliberal, automàticament tot el petit és ineficient econòmicament, els ajuntaments petits també s'han de suprimir perquè són ineficients econòmicament. Això és una gran barrabassada, perquè si tot això d'aquí neixé de constatar que l'administració local tenia un dèficit, tenia dèficits importantíssims i tenia un nivell d'endeutament molt gran, en realitat el que et mostrava l'observació dels ajuntaments, per exemple, a la demarcació de Lleida, era absolutament al revés. Eren els ajuntaments més grans els que tenien més dèficit, els petits eren els que en tenien menys i menys endeutament. I el qual ja diríem és el sumum de la contradicció. L'Arsal ha estat feta per respondre a la pressió dels mercats, però dona origen a unes eines d'eficàcia dubtosa i d'aplicació absolutament discrecional. I aquest és el final. Per millorar l'eficiència i qualitat de la prestació de serveis bàsics a la població, caldria potenciar els aspectes positius de l'organització actual. Això és l'inscripció del poble d'un nucli, que no és ni ajuntament, de vora Artesa de Segre, que a l'entrada del poble té tota una sèrie de frases. Una primera que hi posa és, ens va fer molta gràcia, és foraster, para't aquí, hi ha alguna falta d'ortografia, diu, i contempla aquestes pedres i veuràs les coses fetes per un poble que no vol morir. Moltes gràcies. Perdó, el torn de preguntes, ja que aquests treballs estan molt encaminats, si en cas ho faríem, després d'aquesta ponència obriríem un torn de preguntes. Per tant, ara passaria la paraula ja directament a en Ramon Morell. Ell és economista i, en fi, fa anys que és l'economista gairebé de Lleida, ell i algun altre, fa molts, molts anys, ell ja estava al servei d'economia de la Cambra de Comerç de Lleida, hi havia dos economistes, ell i el Ciurana, que després va ser alcalde i conseller. Ha estat professor durant molts, molts, molts anys
doncs, i poder encara estàs exercint el Departament de Geografia i Sociologia de la Universitat de Lleida i a més té moltes publicacions tant sobre qüestions estrictes de les terres de Lleida, des de l'aspecte econòmic fins a treballs fets amb d'altres, o sigui, parts de llibres. Recordo, hi ha un dels primers que és aquell estudi sobre Macelles, aquella població dels il·lustrats, en té fets amb l'Ignasi i el Domà, i llavors també té molt treball aplicat tant en planejament territorial, etc., sempre des d'una vessant molt economista, d'aquells economistes d'altres èpoques que a més de saber separar preu, valor, treballar els costos, també saben d'història i de geografia, a diferència d'alguns de Minnesotos del temps actuals. Molt bé, hosti, Josep, m'ho has fet de ciner, vull dir, molt bé, té raó, té tota la raó del món. Jo sóc heterodoxe, no, ja no em queden d'aquests economistes, no em queden, som dos i no sé si el meu fill també, no massa tampoc, ja. No sé, però és veritat, no? L'economia està prenent un camí, no, per mi, insostenible, no? On la producció no compta per res, el que val és el món financer només. No sé si ho heu notat, no? Ho heu notat, no? Últimament hi ha el rumor de que la Reserva Federal, el Banc Central dels Estats Units, puja el tipus d'interès, no? Bé, llavors, que si el puja, que si no el puja, que si... I tots els experts, entre cometes, això d'expert, doncs, però no de revistes, sinó de La Vanguardia, del País, del Mundo, del periòdico, no? Si llegiu, no?, l'article comentant què pot passar si puja la senyora aquella, la lleleta aquella, el tipus d'interès, doncs només parlen del que passarà al món financer. Com respondran els brokers, què faran els inversors, què faran els fons d'inversió, i allò que estudiàvem, tiem posar, que quan puja el tipus d'interès s'encareix el finançament i les empreses els costa més car el crèdit, ah, collons, perdó, això en res. Només què passa als brokers? Què passarà a la borsa? Què passarà als mercats de derivats? Què passarà al mercat de divises si puja el tipus d'interès? El que li passarà a la producció? Se n'infot. No pinta per res. No, és greu això, eh? I això, a qualsevol article ho podem entrar. Per tant, molt bé, Josep, te pago un cafè després. Vinga. Bueno, jo intentaré... Jo en mitja hora, us ho dic en sèrio, no en tinc ni per declarar-me, jo en mitja hora no en tinc per res, i per tant intentaré ser civilitzat i correcte i educat, i estaré una mitja hora, però si me'n vaig 3 minuts no em crideu, perquè és una mica llarg això. Bé, aleshores jo intentaré explicar el que vam fer, no?, amb l'Ignasi i altres companys de la universitat, perquè quan hi havia el rumor aquest del model neoliberal, no?, tot, ja ho ha dit ell, no?, tot el gran és el que tira endavant, tot el gran és el que produeix economies d'escala, tot el petit no és productiu perquè no genera economies d'escala i per tant s'ha d'eliminar, i de tot arreu. Com s'ha fet a Espanya? Doncs la reestructuració bancària. Doncs abans teníem 7 magníficos i ara en tenim 3 només. O sigui, s'ha fet monopolitzant, no? És a dir, no amb l'excusa de que elimino el petit, no?, perquè no és productiu i perquè no genera economies d'escala, el que estàs fent és monopolitzant el mercat. Les caixes han desaparegut i han quedat les dues més petitetes, les que eren caixes, no?, Ontinyent i Pollença. També llegiu contínuament a la premsa, l'empresa catalana, el problema que té és la seva dimensió, que no és gran i no pot exportar. Doncs vale, fem les grans. Les petites, a veure aigua de Vichy. No, a veure, jo no estic en contra de que hi hagi, naturalment que l'empresa gran té unes dimensions i unes possibilitats més grans, però dir automàticament que la petita i la mitjana no és productiva, doncs això és mentida total, no és veritat. Qui està generant ocupació ara, encara que sigui precària i temporal? La petita i mitjana empresa. Les grans empreses contínuament fan eros o eres, dieu com vulgueu, contínuament. En canvi, qui genera ocupació, encara que sigui precària i temporal? Doncs la petita i mitjana empresa. Per tant, aquest principi no és veritat. I què passa amb els ajuntaments? Tots exactament igual, no? Com que s'ha de complir un percentatge de dèficit públic a la Unió Europea, com que s'ha de complir un percentatge màxim de deute a la Unió Europea, doncs naturalment els ajuntaments petits, els ajuntaments formen part de l'estructura de l'Estat i entren en el dèficit públic, doncs naturalment tenen que desaparèixer perquè no són productius, perquè són ineficients i per tant generen el deute. Mentira podrida, ja ho veureu. L'altra cosa és que
no es puguin agrupar, és un altre tema ja, però que els ajuntaments siguin els responsables del dèficit públic, que n'hi ha manera que el té l'Estat, bàsicament el govern central, i del deute públic, no és veritat, ja veureu, que això almenys, en el cas, bueno, segur, no és veritat en el cas dels ajuntaments petits. Llavors, dues coses. Primer, hi ha molts números, no em feu cas. Vull dir, jo soc economista que utilitzaré números, però tampoc hi crec en tots els números jo. Per exemple, el PIB, vale. És a dir, sí que el PIB és important, però és una referència només. Hi ha coses que no mereix el PIB. Per exemple, els pobles rurals encara. O sigui, hi ha molta agricultura, no?, que el pagès pues, menja de la seva finca, del seu hort. Doncs allò no va al PIB. És a dir, el PIB no ho comptabilitza tot. El PIB deixa coses. Per tant, el PIB com a referència, doncs clar que sí, no dic que no, però no el tòtem i el nostre senyor, que és el PIB, perquè hi ha coses que el PIB no mereix, no? Per tant, doncs, els números sí, però hi ha coses que els números els has d'entendre simplement com un camí o com un instrument, però mai com un fi en si mateix. A part que el PIB, ja ho sabeu, mereix el creixement, no a on va aquest creixement. No saps on va. Per exemple, ara que a Espanya, doncs, l'any passat vam tindre un 1,2 de creixement del PIB i aquest any estarem sobre el 3% de creixement del PIB, ja ens hem recuperat. No és veritat, no ens hem recuperat de res. No? Encara que el PIB, doncs, aquest any augmenti un 3%. A on va aquest creixement? Perdoneu, però és que tinc ganes d'explicar-ho. Mireu, diuen, no? Ho sabeu, això, que ho he dit a la premsa, no? Diuen que el creixement d'aquest any és degut a exportacions, bàsicament al turisme, però també molt al creixement de la demanda interna. És a dir, ha crescut el consum intern. Per primera vegada a la història d'Espanya, des de l'edat de bronze, mai havia augmentat el consum intern i havien baixat els preus. Què passa aquí? Ah, això ningú s'ho pregunta. És veritat, no? La inflació no hi és, no? Estem a creixements negatius, estem amb deflació, no? I encara que diguin la subjacente, pues la subjacente tampoc augmenten els preus en la subjacent, aquella que no té en compte ni el petroli ni derivats, ni tampoc els productes agrícoles frescos, és a dir, la cosa més estacional. Doncs tot això, deixant aquests productes, o sigui, la inflació subjacent, tampoc no puja, es manté a zero. I en canvi el consum puja i la demanda tira cap dalt, no? Per tant, fixeu-vos si hi ha espais negres o llacunes que convindria explicar. Llavors, números no hi haurà, però jo diré quins us heu de fixar només. I després una altra cosa, intentaré explicar, a veure, el lèxic serà nou potser per vosaltres, una miqueteta, no? Bueno, però ho entendreu, ho entendreu fàcil i us explicaré ben clar què és l'estalvi net i ho entendreu tot fàcilment, eh? Bueno, a veure, això us he posat per començar. Abans el Forcadell parlava de que un problema que tenim és que les lleis no distingeixen mai entre grandària o dimensió de municipis. No? Tenim una llei d'urbanisme que és igual per tots els ajuntaments. Tenim una llei d'hisendes locals que és igual per tots els ajuntaments. Quan la normativa general permet diferenciar, és a dir, no desconnectaríem de l'Estat ni trencaríem res si féssim alguna llei que diferenciés per certs aspectes, doncs això, no? Que per ajuntaments petits doncs passa això i per ajuntaments mitjans o grans passen altres coses. Clar, què vol dir això? Això planteja que, clar, que hi ha uns costos fixos, per exemple, doncs les sessions plenàries, les actes municipals, la comptabilitat pressupostària, és igual el secretari, és igual per un ajuntament gran que per un ajuntament petit. Un procés administratiu és igual per un ajuntament gran que per un ajuntament petit. Llavors, clar, això d'entrada planteja ja que hi haurà uns costos fixos més grans amb un ajuntament petit que no amb un ajuntament gran. És a dir, costos fixos vol dir que això només d'obrir la persiana, d'obrir la porta, i que naturalment això implicarà d'alguna manera que sigui més difícil, doncs absorbir aquests costos fixos.
molt difícil aplicar una mínima divisió del treball. En un ajuntament petit, naturalment, l'especialitat, diguem-hi, és pràcticament impossible. I trobem secretaris que fan de secretaris, que fan d'interventors i que fan de tesorers, no? Que fan pràcticament, o a la millor, un que fa d'interventor i tesorer i un altre de secretari, no? O sigui, la divisió del treball sí que és difícil que hi sigui en un ajuntament petit. Dificultats també per introduir una mínima cultura fiscal, encara que això també passa als ajuntaments grans. Però clar, en un ajuntament petit, doncs, una càrrega de l'IBI, una càrrega de l'IAE o una càrrega de l'impost de vehicles de tracció mecànica, doncs naturalment és molt més forta que en un ajuntament gran i mitjà. L'alcalde d'un poble petit, doncs, el troben cada dia pel carrer i diuen, noi, has pujat això. Vull dir, és molt més difícil aplicar una cultura fiscal. Per això veureu que en els ajuntaments petits, ho veurem clar, les transferències corrents són pràcticament la partida més important de finançament, més que els impostos directes e indirectes. Ja veurem. Després, una altra cosa que és important, distinció entre impostos i taxes. Jo penso que s'ha de distingir molt, i això els ajuntaments, sobretot els petits, no ho tenen massa clar, i penso que és important. Les taxes són finalistes i només cobreixen el cost del servei. És a dir, jo a través d'una taxa no em puc finançar, jo a través d'una taxa no puc pagar el personal. I els impostos sí, els impostos són genèrics, universals. No sé per què, no sé què financen. Jo pago l'IRPF i aquell IRPF no sé on va parar. A mi va parar a fer una carretera a Lugo que jo no hi passaré mai, però és igual, s'ha de fer. Doncs l'impost això té aquesta universalitat, és genèric i en canvi les taxes no, que són finalistes. I després problemes alojats també per població dispersa en molts casos i en el seu cas nuclis agregats. I conflictes importants, en alguns casos segones residències i altres activitats industrials que expulsen les àrees industrials pel seu caràcter contaminant o per la creació de les economies en general. Bé, això és només 4 o 5 apunts de les naturaleses o de les característiques que configuren des del punt de vista econòmic aquests ajuntaments petits. Bueno, i després, i un salto ràpid, aquí fins i tot que ja hi és, jo ho havia posat, perquè abans, quan ha parlat del senyor Forcadell, he fet aquella pregunta, no?, al debat, i s'han plantejat allò d'un senyor de l'àrea metropolitana, no l'he vist, no sé qui era, un alcalde de l'àrea metropolitana, vostè mateix, bueno, doncs ja ho poso. És a dir, jo crec que el que s'ha de fomentar, bueno, primer, separar claríssimament la llei electoral i les circumscripcions electorals de les polítiques administratives. Claríssim. I aleshores, jo penso que com l'àrea metropolitana, les mancomunitats tindrien que sortir de baix, de la pròpia voluntat dels ajuntaments. És a dir, són els mateixos ajuntaments, els petits, els que decideixen mancomunar-se per prestar el servei o els serveis que vulguin. Això s'ha de fer així, entenc jo. I deixem-nos estar que aquesta mancomunitat sigui una unitat político-administrativa. Jo en això no hi crec. En canvi, sí que crec en una comunitat tècnica. Sí que crec en una agrupació de municipis eminentment tècnica, que pot ser la presidència rotatòria, naturalment. Se fan uns estatuts com té l'àrea metropolitana, se fan uns estatuts de la mancomunitat, pel tipus que sigui, ja n'hi ha, i som-hi. I ens agrupem o ens mancomunem per prestar un servei en concret. Jo penso que aquesta és molt més solució de cara, per mi és la bona, de cara al futur, no?, mancomunar serveis per part dels municipis petits, però que s'ho facin com ells vulguin. Vull dir, no imposar res des de dalt. La gent aquí, a Catalunya, és molt municipalista. La gent estima molt el seu poble, encara que sigui molt petit. I això, l'economista no ho pot valorar mai, el que val. No ho pot valorar amb diners, el que val això. I penso que és molt important. Jo he treballat a l'administració central i la prepotència que tenen amb els ajuntaments és, vamos, abismal. O sigui, amb un alcalde d'un ajuntament petit és que el tracten com un drap brut, quan realment un alcalde d'un ajuntament petit té tanta legitimitat democràtica com un gran, o com el mateix Rajoy, no? Però el tracten fatal, no? Doncs bé, jo penso que aquestes mancomunitats, que haurien de ser bàsicament tècniques,
no polítiques i amb presidència rotatòria, doncs seria el cas de l'àrea metropolitana amb dimensió petita portada als ajuntaments petits. Bueno, després, si cas al debat, pregunteu el que vulgueu. Bueno, a veure, ràpid. Tenim dos estudis. Primer, un, com ha dit l'Ignasi, que ens va encarregar la Diputació l'any 2012. Quan hi havia els rumors de la desaparició dels municipis, naturalment, la Diputació de Lleida li va entrar el mal de Sant Vito, no? Es va ficar a tremolar, i ràpidament, doncs, allò, ens ha de fer això. Vale. Bueno, en tres mesos, tinguem una topada de repente, vinga, som-hi. Llavors, vam intentar parlar amb la Generalitat, Direcció General d'Administració Local, ho dic perquè va ser així, no conto cap mentida, no? Amb una carta de recomanació de la Diputació. Clar, volíem saber els pressupostos municipals, no? Les partides, els capítols, i ja els penja al web el Ministeri d'Hisenda. Doncs no m'han sortit, no els vam tenir. El que penja i que surt del Tribunal de Comptes és tan vell que se'n va a tapuer, que no interessa de res allò. Vull dir, no hi ha manera, no vam poder trobar informació. Això que fem, un treball per una Diputació que tenia el mateix color polític que tenia el govern. Doncs no em vaig sortir. No? Me feien passar amb brocs. Encara no ho tenim, encara no hem acabat, encara s'ha d'aprovar, bueno, vaig dir adiós, no? Si no, no acabàvem. I per tant, això són dades només dels capítols, no? Un, dos, o sigui, no sabem el que hi ha, sí que sabem, però no sabem, per exemple, l'IBI, quina diferència hi ha respecte a l'IAE o respecte a l'impost de vehicles, no? Ni l'ICIO, ni plusvàlua, ni tampoc de les transferències dels fons de cooperació o les que puguin arribar d'Europa, no ho sabem. Vam tenir d'agafar, doncs, les liquidacions per capítols que penja al web del Ministeri d'Hisenda. I aquí tenim l'evolució d'ingressos corrents. Fixeu-vos només al final que hi ha per habitant. Mireu, 1.156, 1.046, o sigui, els ingressos per habitant més gran als ajuntaments petits que no als grans. També hi vam ficar Lleida, perquè Lleida és l'únic ajuntament que no entrava dins dels ajuntaments petits, de 20.000, no? I per tant, doncs, aquí tenim. Ingressos corrents, qui són? Són els impostos directes, els impostos indirectes, les taxes i preus públics, les transferències corrents i els ingressos patrimonials. Això són els ingressos corrents. Jo aquí apunto, i si hi ha algun alcalde, doncs, en cas, després ho discutim. Penso que els impostos periòdics, els impostos de padró, els impostos censals, són de cine pels ajuntaments. Per què? Són de creixement vegetatiu. Què vol dir això? Que un impost de padró sempre augmenta. Hagi la crisi que hagi. El de padró, estic dient, eh? És a dir, l'impost de vehicles, per exemple, no? El cens de vehicles. Ha baixat la matriculació de cotxes? Ha baixat. Ho han ressentit els fabricants i els distribuïdors? Ho han ressentit, però el padró ha augmentat. Perquè hi ha més cotxes que abans, encara que siguin dos només. A l'IBI, exactament igual. L'IBI puja cada any el padró. Perquè hi ha, encara que hi hagi tres cases noves, perquè hi ha crisi immobiliària, doncs sí, sí, han derogat alguna, el solar també queda encara. És a dir, els impostos de padró tenen un creixement vegetatiu. Poc, si vosaltres voleu, però hi és. I això de cara a l'elaboració del pressupost va molt bé, perquè no t'equivoques tant a l'hora de preveure els ingressos d'un padró per l'any que ve, que sí, com l'IBE o l'IRPF, són impostos que depenen del cicle econòmic, que depenen de la conjuntura. O sigui, els de padró també en depenen, però perquè no creixeran tant. No perquè baixaran, sinó perquè no creixeran tant. I per tant, jo sóc un defensor dels impostos censals pels ajuntaments. Tant de bo la Generalitat els tingués, que no els té. Bueno, veus, aquí aquí hi ha la importància de les, això és, de les transferències, que és el capítol 3. Mireu, els ajuntaments petits, la penúltima columna, transferències, tant per cent transferències sobre ingressos corrents, capítol 1 al 5. Com més gran, més petit. I sobre els ingressos corrents, igual. Com més gran, més petita, més petit el percentatge. És a dir, els ajuntaments petits, doncs la font principal de finançament són les transferències, el fons nacional.
podeu dir, clar, això vol dir que ens costa a tots, al to. També sabeu que al Fons Nacional hi ha un remanent de molts milions d'euros per Barcelona i Madrid. Que em sembla molt bé, que no ho critico. Però vull dir, n'hi podríem fer un pels petits també, no? O sigui, els grans tenen un complement a part del Fons Nacional de Cooperació, hi ha milions d'euros a fora del fons regular per Madrid i Barcelona, la qual cosa em sembla molt bé. Pues bueno, és a dir, també en podríem fer uns pels petits. Però malgrat això, és evident que la importància de les transferències en els ajuntaments petits doncs, és important. Això són les despeses corrents, que va del grup 1 al grup 4 de despeses, no? I que són personal, són gastos en béns i serveis, són interessos del deute i són transferències que puguin fer els mateixos ajuntaments. Bueno, és igual. I aquí hi ha l'estalvi brut, que és la diferència entre ingressos corrents i despeses corrents. I mireu com l'estalvi brut, el brut, després vindrà el net, també és bastant més gran als petits que als grans. Toma Mandela Marinela. No, no, vull dir, vale, no? Això ha sigut el 2011 perquè l'estudi és el 2012. I aquest és l'estalvi net. L'estalvi net és del brut i restem les amortitzacions dels crèdits. I ens queda l'estalvi net. Doncs exactament igual. Veieu? 184, 158. O sigui que també l'estalvi net és més gran als ajuntaments petits que no als grans. El autofinançament, o sigui, recursos propis, no?, que financen els ajuntaments. També autofinançament més gran als petits, el finançament, això autofinançament per habitant i any, més gran als petits que no als grans, que no a Lleida. Autofinançament, És a dir, finances que són teues, recursos propis, i que no et cal anar a buscar al mercat monetari diner. Bueno, vaig de pressa perquè és que si no em fotran a la presó. Aquest és igual. Ah, bueno, això és evolució de la capacitat i necessitat de finançament per grups municipals. També les dades són correctes. Bueno. I aquest endeutament anual, bueno, més petit l'endeutament per habitant als ajuntaments petits que no als grans. Bé, bueno, i aquí hi ha el ràtio d'endeutament. Aquest sí. El ràtio d'endeutament és la llei d'hisendes locals fixada com a màxim endeutament, el 110% de... Ells parlen ingressos corrientes, diu la llei, no? Ingressos corrientes, ingressos corrents, no? Que són del capítol 1 al 5, excepte contribucions especials, excepte multes, excepte despeses d'urbanització, tres o quatre cosetes petitetes, no? Però és pràcticament de l'1 al 5, no? Els ingressos corrents. Doncs no podeu passar el 110%. Però ara, amb aquesta famosa llei d'estabilitat financera i pressupostària per seguir les directrius d'Europa, aquest 110 ha baixat al 75%. Al 75. I ara també tenen un límit d'endeutament a curt. És a dir, l'endeutament a curt són els crèdits a menys d'un any. I l'endeutament a llarg són crèdits a més d'un any. Llavors, a més d'un any continuen amb el 75% i a menys de curt ha d'estar per sota del 30% dels ingressos corrents. És a dir, que hi ha uns topes marcats, no? Pues bé, mireu, no? Estan molt per sota els ajuntaments petits que els ajuntaments grans. Ràtio d'endeutament. Per tant, fer pagar la culpa als ajuntaments, tant del dèficit com del deute, és mentira podrida. A més, fa dos anys seguits, que, o sigui, 2014 i 2013, que els ajuntaments, tots els d'Espanya, tenen superàvit. És a dir, que aquest dèficit del 5,5% de l'any passat o 5,7% del PIB de l'any passat i aquest dèficit d'aquest any que rondarà el 4,5% del PIB, els ajuntaments el resten. És a dir, aporten superàvit i, per tant, baixen el dèficit de l'Estat. Doneu-los-hi la medalla, no? Almenys. A part del Rafa Nadal, que li donin també els ajuntaments petits, no? Una medalla... No, i és veritat, això està reconegut, pel senyor Montoro, vull dir, que no hi ha cap problema. Bueno, i... Clar, és que, hòstia, és que m'encanta. Formació bruta de capital. Això és la inversió. Ojo, la inversió que s'obté de restar
el que t'has gastat en infraestructures i en inversió nova, restant-li el que has desinvertit. És a dir, el que t'has venut de solars, de patrimoni, el que t'has venut d'actius reals. Doncs mireu, molt més gran els petits que no els grans. És que, bueno, m'he fotut molt nerviós com aquestes coses. Vull dir, no? És així de clar. I això són pressupostos liquidats i aprovats pel Ministeri i penjats a la seva pàgina web. Vull dir que no. I aquí és el segon estudi, que aniré ràpid, que són els dos costos. O sigui, el segon estudi, el mes de maig, quan hi ha el rumor de que no, va sortir la Rassal famosa al butlletí del 30 de desembre de 2013. No? Hi havia un article, l'article 116, que diu que quan els ajuntaments de menys de 20.000 habitants tinguin un cos pels 7 serveis bàsics, els anomenat l'Ignàsia, un cos elevat, diu elevat, o alt, hauran de transferir aquests serveis a la gestió de la Diputació. Clar, la Diputació de Lleida, que tots els ajuntaments són més petits de 20.000 habitants, 230 ajuntaments, clar, la Diputació també li va agafar un San Vito elevat a un exponencial, a un logaritme, no? Perquè estaven molt nerviosos. I van dir, bueno, ràpidament, al mes de maig, hem de fer alguna cosa perquè al mes de novembre de l'any passat tenien que enviar el cost d'aquests serveis a Madrid per veure doncs, quins eren elevats, que no deia quin, què volia dir això d'elevat, no? Quina comparació fas o en què refereixes el cost elevat? Això no deia res la llei, no? Bé, llavors el que van fer és que era impossible fer-ho per 230 municipis. No teníem temps i vam elaborar el que ha dit l'Ignasi, amb 27 municipis. I això sí, vam anar als ajuntaments, es van portar molt bé tots, ho vam dir així de clar, el secretari és molt majo, se van obrir de tripes, ens ho van ensenyar tot, cosa que no és fàcil, no? I vam poder elaborar doncs, el cost, no? Per cadascun d'aquests serveis, en el cas de la província de Lleida. No? Llavors, els costos, nosaltres, totals. I vam agafar els costos directes, que són els que estan directament relacionats amb la prestació dels serveis i també els indirectes. I els indirectes vam agafar el que va sortir llavors l'esborrany de l'ordre ministerial de càlcul del cost indirecte, perquè la Rassal diu que el Ministeri doncs, promulgarà una ordre per la qual establirà els criteris de càlcul dels costos indirectes. El mes de març o abril o maig, no me recordo ara, se va aprovar pel Consell de Ministres aquesta ordre ministerial que diu com s'han de calcular els costos indirectes i bueno, vam agafar l'esborrany aquest, no? L'aprovat pel Consell de Ministres, i vam aplicar el càlcul del cost directe oficial que deia el Ministeri. I d'aquesta manera els ajuntaments ja tenien preparat la documentació per enviar-la a l'octubre cap al Ministeri. Vosaltres sabeu que es va parar l'any passat perquè l'ordre aquesta del càlcul directe no va sortir publicada al BOE fins al 7 de novembre del 2014 i havia passat ja la data màxima de l'1 de novembre. Es va parar i aquest any, també ho ha dit el senyor Forcadell, que hi ha una carta del ministre als interventors dient que queda anul·lada, que no envien res perquè això continua aturat. Malgrat tot, si aneu a la pàgina web, veureu que han penjat de l'any 2013 una cosa que se'n diu el coste de los servicios básicos, però que no és això, que no és això, vull dir, i si cas en parlem després, perquè si no m'entretenen massa, ho dic perquè està penjat i pot portar confusió, no, no té res que veure amb el cost directe i indirecte dels serveis, no? I nosaltres vam agafar això, i com a cost indirecte vam agafar el que diu l'ordre. L'ordre és molt dolenta. El càlcul de costos indirectes és molt dolent. Se deixen costos sense comptar, com per exemple les amortitzacions. No hi entren. Valguem Déu. Com no poden comptar les amortitzacions al cost? No hi entren. Dos, no hi entra el cost financer. No hi entra. Tres, no hi entren segons quins impostos que paguen els ajuntaments. Vale, vale. No? O sigui, hi ha quantitat de costos que hi entren i que hi haurien d'entrar i que no hi són. O sigui, que aquí no hi són, perquè vam ajustar el càlcul dels costos indirectes al que deia aquesta ordre ministerial. Bueno, en cap dels 7 serveis, els costos se disbaraten o es disparen en el cas de municipis petits. Només n'hi ha un
que és l'enllumenat, no? Que si es dispara una mica més en el cas dels ajuntaments petits que no en el cas dels ajuntaments grans. Malgrat això, ja sabeu també que el rebut de la llum de casa nostra, valguem Déu, qui el pot arribar a entendre també. Per tant, potser tenir una mica també de raó que hi hagi aquesta evolució estranya en les despeses de la llum. També és cert que vam tindre un treball, i això no ho dic per criticar els ajuntaments petits, que jo he dit abans que era municipalista i que me'ls estimo molt, però sí que els vam ajudar perquè molts ajuntaments portaven junt, no? A la mateixa partida, posaven el cost de la llum de l'ajuntament amb el cost de la llum dels farols o de l'enllumenat que hi ha al carrer, no? I això ho teníem que separar perquè el cost de la llum de l'ajuntament és un cost indirecte, mentre que el cost de la llum del carrer és enllumenat públic i per tant va directe a un d'aquests serveis bàsics. Bé, per tant, vam fer això. Jo el que faré ja és anar al final a parlar de les conclusions, no? I llavors, o sigui, els costos efectius en cap dels grups dels ajuntaments establerts dels 7 serveis municipals estudiats no són alts. Diríem que més aviat tendeixen a ser baixos que no alts. No s'ha de perdre vista, però que per primer cop estem parlant de costos totals, no només directes. O sigui, costos totals, directes i indirectes. Llavors, bueno, si voleu saber com vam imputar els indirectes, vam aplicar el que diu la llei. És a dir, el total de costos indirectes els vam imputar a cadascun dels 7 serveis en funció del percentatge que cada cost directe de cadascun dels 7 serveis tenia sobre el total. Ho vam fer així, perquè això és el que dona a entendre que s'ha de fer segons l'ordre. No? L'actual nivell de serveis, com ha explicat l'Ignasi, és més que acceptable. L'endeutament dels ajuntaments no és degut ni de bon tros a la prestació d'aquests serveis mínims municipals. És a dir, hi ha un quadre, que si voleu després ho passo al debat, no? Perquè està aquí, que, o sigui, el que representen els costos totals sobre els ingressos totals, no sobre els ingressos corrents, només sobre els ingressos totals, doncs és el 71-72%. Per tant, pensar que els 7 serveis bàsics dels ajuntaments provoquen l'endeutament és mentida, no és veritat. Tenen molt remanent encara, o tenen una part de remanent per cobrir, una vegada hem cobert els costos totals dels 7 serveis bàsics. A més, hem fet una cosa, vam fer una cosa discutible, però vam tindre que optar per aquesta, perquè havíem que fer una cosa o altra. O sigui, els costos indirectes, quins són els costos indirectes? Nosaltres vam comptar, un ajuntament és una empresa pública, que produeix, què produeix? Serveis públics. Quins? Bàsics. Què vol dir això? Que la festa major ha de sortir del benefici que en genera prestar els serveis públics. O prestem clavegueram, prestem escombraries, prestem enllumenat i prestem aigua, o fem això o no podrem pagar la festa major. I què fem? Imputem quasi pràcticament tots els indirectes, els imputem als 7 serveis bàsics. O sigui, com el compte d'explotació. El compte d'explotació d'un ajuntament, perdoneu, el compte d'explotació d'un ajuntament són aquests 7 serveis bàsics. Aquest és el compte d'explotació. I el compte d'explotació té que engullir tots els costos. Amb tot i això, el màxim, o sigui, el màxim que representa sobre el total d'ingressos els costos està sobre un 70 i pico. És a dir, no és culpable els ajuntaments ni els petits. Madrid no ho sé, però els petits no. La poca diferència que hi ha entre els ingressos corrents i el total de reconeguts ens assenyala dues coses. La importància dels ingressos corrents en el total de recursos a gestionar i bé, la necessitat d'una reforma de la llei de finançament, això ja s'ha parlat, en el sentit de no haver de dependre d'impostos cedits fraccionalment. És a dir, evidentment que cobrar impostos és un cost polític, no dic que no. Si jo fos alcalde, que si algú m'agradaria de polític és ser alcalde, res més que ser alcalde, doncs jo m'agradaria també fer política fiscal. O sigui, l'administració menys corrupta, no parlo ara per cap connotació, l'administració menys, ho deia sempre, l'administració menys corrupta és el que es finança amb impostos. És el que tu saps que pagues i el que tu pots arribar a saber que reps. És així. Ni loteries, que n'hi ha moltes, no?
És una timo estampeta de la loteria. És un timo, és una estafa. Ho diu l'Estendhal, al segle XIX, Rojo i Negro, aquella fabulosa novel·la. Llegiu-la, que a mi em va encantar. Ja parla de l'estafa que són les loteries. No? Per tant, doncs, l'administració bona és la que es finança via impostos. No? I llavors, per acabar, no només s'ha de millorar l'autofinançament, clar, què passa? Passa que ara, en aquests moments, no?, de nova fase del capitalisme, perquè la crisi ens ha deixat una nova fase, no?, un nou mirall del sistema capitalista, un capitalisme financer, bàsicament, on han canviat moltíssimes coses i on el crèdit ha desaparegut. El mercat monetari no existeix. La banca no vol fer d'intermediari del diner, no vol fer d'intermediació financera i fa altres negocis. Per tant, què vol dir? Que cada vegada més els ajuntaments hauran de treballar amb els seus recursos propis. Cada vegada més hauran de gestionar amb els seus recursos propis. I què vol dir això? Que s'ha acabat l'urbanisme de creixement, que s'ha acabat l'urbanisme de l'ensanxe i que s'ha acabat les grans obres i les grans coses. I hem d'anar al minimalisme, i hem d'anar al manteniment, i hem d'anar a la sostenibilitat. Aquesta jo penso que és el que hem de fer els ajuntaments en aquests moments. I més igual que siguin grans o que siguin petits. Bé, jo perdoneu, però res més. Moltes gràcies per escoltar-me. Després de la teva exposició i també de la lliçó d'economia que ens has fet, doncs ara obrim un... Tampoc anem justos de temps, però si hi ha alguna pregunta, tant dirigida al Ramon Morell com dirigida a l'Ignasi Aldomà. Per tant, tenen vostès la paraula. No s'animen? Allà, allà. Jo voldria fer més un comentari que no pas una pregunta sobre la qüestió que ha acabat el Ramon Morell, no? Sobre la qüestió del model territorial del municipi. I això em fa pensar en França, potser després amb la intervenció del professor Fuentes ja tindrem ocasió de comentar-ho, no? El model francès d'allò que els anomenen establiments públics de cooperació intercomunal. I aquí hi ha una qüestió que també voldria comentar, que és la de la intercomunalitat i no tant parlar de supramunicipalitat. Entenc que és més adient parlar d'intermunicipalitat, d'entre els municipis poder construir estructures de govern local que no pas de supra, que sembla que estiguis tirant una pilota cap amunt perquè gestionen uns altres. La qüestió del model territorial. A França, aquests establiments de cooperació intercomunal, que estan regulats per llei, a més estan vinculats al finançament, però no només al finançament, sinó a la construcció d'instruments de planificació urbanística i territorial adequats a cada una de les escales d'aquestes pròpies administracions. És a dir, els municipis, com a tal, formen part d'algun d'aquests establiments públics, ja siguin comunitats de municipis, comunitats d'aglomeració, àrees urbanes, metròpolis. I cadascuna d'aquestes àrees té un model, diguéssim, de planificació adaptat a les seves característiques. Per tant, model territorial, finançament i participació, diguéssim, en una d'aquestes administracions, torna allò que deia el Forcadell en el seu moment, no? Règim jurídic, finançament i planta administrativa. En aquest sentit, jo crec que fer una aposta sobre el fet de que els ajuntaments puguin entre ells mateixos construir uns models territorials adaptats a les seves necessitats futures serà una mesura necessària per tal de no patir allò que patim avui dia de les finances locals derivades d'un model territorial expansiu. I si no, l'alcalde de Corbera de Llobregat que m'expliqui què passa amb les seves urbanitzacions, no? Quant li costen aquestes urbanitzacions. Res, simplement aquest comentari. Alguna altra qüestió? Pregunta cap al senyor Ramon. Política i economia, si les barregem les dues, a vegades és complicat. Jo li pregunto, un alcalde que vol gestionar el seu ajuntament perquè sigui sostenible i els 7 serveis bàsics s'aguanten, però la teva població, la seva sociologia, educació i sentit
petició de serveis, demana molt més que no són els 7 serveis i no entén que la sostenibilitat econòmica passi per només aquests 7 serveis, com juntem les dues coses? Perquè la política cada 4 anys, vostè sap molt bé que hi ha una cosa que es diu democràcia i es vota. I pot passar de que vingui algú, faci una bona gestió econòmica, presenti unes bones xifres que abans algú altre no li havia deixat i que torni a sortir aquell altre que en el seu moment va tornar a disparar despeses, endeutament, etc. Com barregem? Si hi ha solució, eh? Jo crec que no existeix. Si hi ha. Gràcies. Sí. Bueno, política i economia van junts però no es poden barrejar. O sigui, han de fer el matrimoni, no? No s'han de divorciar, no s'han de separar, però no es poden barrejar. I jo penso que el polític, quan pren una opció, l'economista li ha de dir això és el que costa, això si ho féssim d'una altra manera doncs costaria menys o costaria més, és a dir, plantejar alternatives, però jo penso que l'última paraula, home, clar, si el que vol fer l'alcalde és un disbarat, clar, l'economista o l'interventor o qui sigui li ha de dir, escolta'm, pensa una mica això, no? Però en situacions de no cap disbarat, l'opció de destinar uns diners a una escola o a un pavelló, no sé, per dir alguna cosa, pues sempre estarà en última instància de l'opció de l'alcalde o l'opció del ple o del Consell de Govern. És a dir, l'opció política jo penso que és la que mana i la que ha de manar. I per tant, l'economia el que li ha de dir a la política és dir, bueno, això te costarà això, tindrà aquests efectes, això serà bo, això no estarà malament, però indiscutiblement el que deia vostè, no? D'això de que la gent, doncs això l'economista no li podrà valorar. Però a la segona part de la pregunta, què diria jo? L'Ajuntament no pot assumir el que no té competència, perquè si no té competència no té recursos per cobrir els costos. Clar, això la gent ho ha d'entendre, jo penso que sí que ho ha d'entendre. Bueno, no hi ha altra solució. A veure, jo ja sóc gran, no? I recordo que l'any 79, hòstia, l'any 79, Déu meu senyor, doncs vam començar a treballar amb urbanisme, no? Amb urbanisme. Jo estava de cap d'urbanisme a Lleida, no? A Lleida, que hi ha 231 municipis i allà eren llavors, només hi havia 3 municipis, 3, amb POU, 3. Bueno, vostè mateix, imagini's quan anàvem pels pobles, no? A dir, va, llavors hem de normes subsidiàries, fem alguna cosa, quan hi havia pobles, i no ho critico, és, la realitat era aquella, no? Que no es demanava quasi ni llicència per construir. Pues una mica també aquest comentari que vostè fa era molt normal. No, és que nosaltres per això no estem preparats. Bueno, pues ha canviat radicalment la història. Ha canviat radicalment. Per tant, té raó vostè? Segurament que sí. Però si a poc a poc doncs anem fent i anem dient, bueno, ajuntaments tenim aquestes competències i per cobrir-les tenim aquest finançament, que ja he dit que és curt, hi ha una llei de finançament nou. I al dir llei de finançament nou per les agendes locals, això arrastra també que necessitem finançament nou per les comunitats i finançament nou per l'Estat. Perquè l'últim informe dels experts fiscals per la reforma fiscal, bueno, jo el suspenc a tots. Llavors, jo penso que el que diu vostè és veritat, té raó, però jo no hi veig altra solució que fer-ho bé i anar predicant a poc, de, bueno, l'Ajuntament no té competències en això, podrà cobrir una part si pot i si tenim remanent, però si no, no ens toca a nosaltres cobrir-ho, no? Per això jo parlava abans dels impostos censals i de no voler participació en els tributs de l'Estat. Si podem sols nosaltres, els ajuntaments, finançar-nos, molt millor, que no dependre de l'Estat. Ja sé que això a algun alcalde no li agrada, no? Perquè, clar, els impostos que els cobrin els altres, no. L'alcalde té una responsabilitat fiscal i, per tant, penso que la té que assumir, també, no? I dependre d'en ell mateix, penso que és bo, no dependre de l'Estat. Per tant, i acabo. Jo penso que això que diu vostè, no sé si continua d'alcalde els últims 4 anys, però si és alcalde 12 anys, veurà que al 12è any la gent ja pensa diferent a com pensa ara. Segur. Si vostè està a l'Ajuntament, està al davant, tira endavant i les competències que te les assumeix, ja veurà com si la gent al final ho acaba entenent. Perquè també s'ha acabat això de finançar-nos
amb segones residències i que l'urbanisme sigui la columna de finançament. Les plusvàlues existiran, no desapareixeran, però seran molt més petites que ara. Seran molt més petites que ara les plusvàlues. Per tant, no tenim-ho present, això. I els recursos propis cada vegada seran més importants. I l'economia i la política no es poden barrejar, mai barrejades. Allò, juntes però no revueltes. Bueno, és el que penso jo. Alguna altra qüestió? Doncs, si no hi ha res més, passem ja al bloc següent. No barrejades, però pensa que la política econòmica, desgraciadament, acaba sent política. L'opció final és política. O sigui, al segle XIX, els utilitaristes, i el John Stuart Mill, que aquell sí que era un liberal, tant de bo, no, Mario Rajoy no sap qui és el John Stuart Mill, aquest és el problema que té. I la Soraya no sap ni res. Vull dir, saben l'abogats de l'Estat, hòstia, article 24, paràgraf 3, però no saben qui és el John Stuart Mill, els neoliberals d'ara. I aquest és l'error que tenen, no? I tens raó, però ja es va plantejar aquest problema, dels fines i los medios, en el Bergham, tota aquesta gent utilitarista, no? De dir, bueno, i l'última paraula que la té, i tots els mitjans justifiquen els fins? Això ja al segle XIX. Tens raó, però jo penso que l'última paraula la té el polític. Però llavors es canvia l'assignatura i és economia política. Ah, però ja no està de moda aquesta. Jo sí, jo l'explico. Jo explicava economia política a classe, i la meva assignatura es deia economia política. Això, els que estudien econòmiques no saben ni el que és. Greu, greu, greu. Però jo penso que el polític és el que té l'última paraula, i l'economia sota la política, i l'economia sota l'home, i l'economia servir l'home, no al revés. És evident. Bueno, me'n vaig, no? Bé, doncs, ara donarem la paraula als